fent proves amb aquesta minicàmera, no sé com funcionarà. A veure si em fa s'empella i puc rodar alguna que estigui bé. Medinyà, l'autopista, i continuem el camí cap avall. Per ser juliol, hòstia, fa fresqueta, està bé. Vinga, va, anem-hi. Cervià de Ter, farem un trosset de carretera. Al juliol poder fer això, poca broma, Hòstia, ja es podia quedar així tot l'estiu. Aquí hi ha un raconet guapíssim. Molt bonic aquestes cases d'aquí. Bueno, això és la presa de Colomers, una petita presa del riu Ter. I ara no sé si per aquí a dinar o arribar a Verges. Arribaré a Verges. Arribant a Verges. El problema que té el camí és que ha caigut molta aigua i està força... Aquí està el Camp Nou. Blat de moro... Bueno, tenen aigua aquest estiu i... Aquí estan a tope. Vinga, pararem aquí a Verges. No tinc ni idea què és això.
Això sí, una figuera. Una miqueta per menjar. Gràcies. Pararé a dinar aquí. Camí de Bellcaire, al fons el Montgrí, tot espectacular amb aquesta pluja, molt bé. I aquí els girassols que estan enfadats perquè no surt el sol i no tiren amunt. Va, continuem. Pomes de l'Empordà. Ja li queda poc per recollir. Això, Bellcaire d'Empordà. Arribem al mar. Empúries. El que queda de l'antic port grec d'Empúries. Aquí han fet aquest carrilet que està molt bé, que és un passeig. Ruïnes d'Empúries. No he estat mai, tindria que entrar un dia i visitar. Força gran, Vaig als pescadors de l'Escala.
carretera del Montgrí, sortint de l'Escala. Final de la gola del Ter, desembocadura del riu Ter, que fa això, que és una gola, i per allà baix desemboca. Quilòmetre 105, hem passat Colomers, ara cap a Sobrànigues i encara queda un poble i al final